El Parc de Bombers Voluntaris d'Oliana finalitza les accions prèvies a l'inici de la campanya forestal aquest dimecres 15 de juny. La preparació de la temporada d'estiu al parc, que cobreix els municipis de Bassella, Oliana i Peramola, es du a terme durant tot l'hivern, és a dir, el període de menys risc. L'objectiu de totes aquestes tasques preventives que nosaltres duem a terme durant l'any és principalment anticipar-nos, és a dir, portar els deures fets i arribar, en primer lloc, el més ràpid possible al lloc del sinistre, en segon lloc, tenir nosaltres una consciència del terreny i del territori que ens permet anticipar-nos i saber en tot moment cap on pot evolucionar aquest foc, cap on pot anar, quines vies d'evacuació tenim, no? Fer una tasca de planificació i, sobretot, disposar de la xarxa d'hidrants i d'abastiment d'aigua en plena capacitat per operar en cas de necessitat. Les actuacions de prevenció comencen amb la inspecció de camins per comprovar-ne l'accessibilitat, revisar-ne l'estat i planificar accions concretes a dur a terme. Una de les més importants és l'aclarida de vegetació, que també es coneix com obrir caixa per assegurar que els vehicles pesats del cos hi poden accedir. La vintena de membres que formen el Parc de Bombers Voluntaris també s'ocupen de revisar una quinzena de bases exclusives per a incendis forestals i una cinquantena d'hidrants urbans i forestals que els permeten tenir una xarxa de càrrega pels vehicles. Disposem de tota una xarxa d'abastiment d'aigua que també cal revisar i cal estar a sobre. No? En aquest sentit, a la xarxa urbana tindríem els hidrants, també tindríem hidrants a la zona forestal que s'abastirien de bases, i al mateix revisar aquests hidrants també el que fem és comprovar l'estat d'aquestes bases. Aquestes bases poden estar tapades de vegetació, pot haver pel que sigui una disminució del nivell d'aigua. L'últim any el Parc de Bombers Voluntaris d'Oliana ha realitzat una cinquantena de jornades de prevenció i 48 actuacions en incendis de vegetació.